Aquí acabem de veure un intercanvi sagnant. Tot ha començat quan la Mariona li ha robat els vols de Sílvia. Que corrents ha anat a robar-li el Colau a la Isabel, que li ha robat els llibres a l'Eric, que li ha robat... Que l'Eric ha acabat robant un altre llibre. Que no sé quin tenia. Llavors ara l'Ivan té que tornar a agafar res. I l'Ivan Blanco agafa un altre regal. Anem a veure-ho? Anem a veure-ho. M'agrada el paper de publicar. Tic-tac, tic-tac. Oh, mira. Què és? Una crema de llavis. És una crema de llavis? Sí o no? Què és? Vaselina. Ai. Hi ha més coses, hi ha més coses. És un tampó per estampar. Que maco. Oh, per fer-se tatuatges. Que xulo per marcar els teus llibres i posar el teu nom. Que guai. Ai, merda. És maco això també, eh? Molt. A mi em van portar de Japó, de Xina. Jo em vaig comprar a Londres, bueno, uns tampons així molt monos, però que venen com amb un 16. Qui acaba d'obrir? 16. L'últim ha sigut el 15. Ai, ai. Ai, ui, que petit. Això és un puntany. Ara un poco de 500. Tenim avantatge. Clar, jo soc el 20.